dia des del cotxe. Som direcció Arbúcies. Anem a passar-hi tot el dia, tota la jornada. I res, us anirem gravant, ens torneu a acompanyar una vegada més. Hola! Tres passos endavant. Dos, tres, dos.
Engateu! A tots els catalans caiguts a la guerra de successió. Foc! Soldats, apunteu! En record de tots els que van morir per les llibertats de Catalunya, foc! Visca Catalunya! Viva! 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 Soldats, ràpid, fila! Doncs fins aquí el vídeo d'avui, esperem que us hagi agradat. Acabem d'arribar a casa, són les 9 del vespre i portem des de les 8 del matí voltant amunt i avall. I ens ha fet un bon dia, hem tingut molta sort i ja està, ens ho hem passat bé. Hi havia amenaça de pluja, però Bé, sí. ens ha aguantat el dia, superbé. Hem ballat? Sí, però sí, una miqueta. Podem contemplar dos enamorados. Ojo, que s'artria, aquest no s'aixeca. Si us ha agradat el vídeo, com sempre, feu clic al botó de m'agrada. Si no esteu subscrits al canal i us interessa el tema, doncs subscriviu-vos-hi i ens veiem a la propera. Fins aviat! Adéu!